Hem constituït la mesa de treball sobre vivenda, la que ens vam comprometre en el plenari i ha, ha sigut una reunió molt satisfactòria. Hem establert les bases de les futures reunions. Esperem que la mesa sigui, sobretot, un espai de col·laboració i d'intercanvi d'informació i es tracta també de recabar, per una banda, informació sobre problemàtiques generals derivades de la falta de vivenda detectades per tots els membres de la mesa, però sobretot també d'aportar solucions i propostes de forma consensuada. És un tema molt greu el que tenim en la ciutat a nivell de la falta de vivendes i volem que les solucions pues, doncs, siguin assumides per tots els membres de la mesa que, en la que estem reunits, eh, tant partits polítics com els, algun membre de la plataforma d'afectes per la hipoteca, que són els que millor informació tenen. Eh, ens hem compromès, sobretot, a xilissar i definir procediments per a resoldre administrativament molts dels problemes. També ens comprometem a fer un seguiment del protocol i, sobretot, demanar a les entitats financeres major col·laboració i oferiment de vivendes de lloguers baixos, que serà la principal línia d'actuació els propers mesos.